Bueno, al final de que no et pots despistar mai, no? No pots tenir 5 minuts dolents, perquè tots els equips els saben aprofitar, i ha sigut aquest cas. Nosaltres no aconseguim matar el partit abans, ells ens remunten en 2 jugades puntuals i a partir d'aquí hem d'anar a remolc. Bé, amb molta il·lusió, perquè sabem que és posar-li quilòmetres a les cames, agafar tots els conceptes que vol l'entrenador i així anar millorant per al pròxim partit, anar per la victòria. No, sincerament, ni l'una ni l'altra. Al final, el que sí que tindrem és 2 setmanes per preparar el partit de Llevant, per corregir els errors d'aquesta setmana, per veure com els hi podem fer mal a ells, i al final són, en més d'una setmana, doncs 2, per poder trobar per on fer-los més mal. Bueno, jo en el moment en què debuto aquí, sí que és veritat que la gent està molt il·lusionada. Són anys en què durant mitja temporada s'estan en bones posicions. Després al final s'acaba la temporada a mitja taula, com aquests últims anys. La gent, sobretot en el partit contra el València, doncs ens va estar animant des del primer minut, va tenir molt bones sensacions, va estar vibrant amb nosaltres, i això és el que volem, que segueixin així. Bueno, al final, les laterals, sempre tot és depèn de com traiem la pilota. Hi haurà moments que estarem més ofensius, altres moments que estarem més aguantant la posició, perquè seran els extrems els que estaran més oberts, però al final és entre tots coordinar-nos per tenir tant aquest joc profund per banda com de toc pel centre del camp. Jo crec que sí, jo crec que la gent està cogiendo les idees molt bé, està disfrutant la majoria de los minuts con el balón, també estem sabiendo sufrir alguns minuts que no hemos tenido buenos, y yo creo que seguirá siendo bueno en lo que queda de temporada. Bueno, ara mateix porta 2 dies entrenant i la veritat és que el veiem, pues, que està agafant els conceptes ràpids, que bueno, ara té per sort per ell 2 setmanes per entendre el mètode de Rubi, i jo crec que ens aportarà millorar el nivell de l'equip, sobretot a nivell de competitivitat, no? Perquè al final, quan més jugadors tens per posició, més competència crees i treus el màxim rendiment de cada jugador.